Hola, soc Cris, benvinguts a un nou programa de Balconity València des del balcó de l'Ajuntament. Avui tenim a Nuc, que es disfruteu. Abans hi havia arbres, ara ja no queda res. La cendra arriba al poble, com la neu cau en hivern. Les espurnes que s'escampen, ara el foc arriba al cel. És tot mort un trist paratge, les arrels sense batec, pluja de cendra, núvols de tristor. Sobre la terra, pedres i carbó. Vent de ponent, flames fins al sol. Saber a ver què passa pel teu cap ara mateix. Soterrar és la natura, soterrant-te a tu mateix. Brollarà de nou la vida mentre tu geus en el fel. Brollarà de nou la vida geus en el fel. Pluja de cendra, núvols de tristor. Sobre la terra, pedres i carbó. Vent de ponent, flames fins al sol. Pluja de cendra, núvols de tristor. Bueno, Nuc, moltes gràcies per estar així al balcó de l'Ajuntament. Me col·loque així per estar a l'Ajuntament a les 4. Gràcies per estar així avui. És un plaer. Què vos pareix l'oportunitat d'estar així al balcó? Estem molt contents d'estar així a l'Ajuntament de València, és un plaer estar. Bueno, jo estic supercontenta perquè sou un grup valencià de poble de la Safor i m'encanta que canteu en valencià i que composeu com ho feu perquè, bueno, ja que mantindré, no?, el que és la nostra llengua. Conteu-me, esteu presentant Pluja de cendra. És una cançó molt bonica que trata sobre els incendis i que el videoclip el va fer un col·laborador nostre, que és el nostre càmera, Aitor. Conteu-me. Sí, Pluja de cendra és un cant per reivindicar que no volem que es cremen més les muntanyes perquè és el nostre patrimoni, és el que et dona la vida. Si ens lleven això ens quedem sense res. I què millor manera de presentar-ho que en la nostra capital, un ambient tan bonic. Clar, sempre hem dit el mateix, no? Que aquesta cançó no ens havia agradat mai fer-la perquè va estar gravat a la Serra de Calderona quan estava acabada de cremar i va ser molt trist veure la natura així, tota cremada i tota... molt trist va ser. És el segon single del vostre primer àlbum. Com se titula? Pluja de cendra i l'àlbum es diu Arran del mar. Què mos podeu contar dels vostres sons, de com podeu abordar la composició de les cançons? Les cançons ixen d'experiències de la vida nostres i tenen una part sentimental, per això al tocar-les les toquem en tanta intensitat, perquè per a nosaltres
és part de la nostra vida i sent espontàniament. Clar, són de experiències viscudes, des de que eres xicotet fins a que el fas gran i vas visquent la vida en si. Normalment sou 4. Anem a saludar també al quart membre, que és el baixista, que no hi avui en el format electroacústic, però bueno. On vos podem escoltar i seguir per als propers concerts i estar en contacte amb vosaltres? A totes les plataformes socials, Spotify, a Bandcamp poden descarregar-se el disc gratuïtament, després a Facebook, YouTube, en tots els llocs, com actualment. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Aporta'm-nos algo, que t'ha deixat així de costat i... Bé, doncs ara estem treballant per a futures cançons perquè tenim pensat en un futur entrar a l'estudi per gravar nous temes i res, esperem que tot vagi bé i a seguir avant. Molt bé, sempre avant. M'alegre moltíssim de tindre-vos així, vos desitge el millor i des d'ací, des del balcó de l'Ajuntament, jo soc Cris, me despedisc fins al pròxim programa de Balcony TV. Adeu! Adeu, adeu.